Què passa, millennials? Com va això? Megalòpolis. Així, reseta i al peu. Pels que no sapigueu de què parlo, Megalòpolis és un dels projectes més ambiciosos de la història del cinema. Sí, tal i com sona. Són gairebé 40 anys d'espera amb un dels millors directors de cine, de la història del cine contemporani almenys, com és Francis Ford Coppola, qui, evidentment, no necessita cap mena de presentació. 30 i pico anys després, ens porta, o millor dit, ens regala la que és, sens dubte, una de les pel·lícules de ciència-ficció més esperades de tots els temps. Després parlarem de lo que és l'argument, molt i molt interessant, i l'elenc, que és per caure de cul, ja ho veureu ja, perquè tela, però, com tenim aquí ja el primer tràiler, anem a reaccionar-hi. Així que, let's go! Bé, doncs no se'n parli més, així que endavant les atxes, subtítols en català, tot correcte, endavant! When does an empire die? Does it collapse in one terrible moment? Wow! No. But there comes a time when its people no longer believe in it. Hòstia. Destroy the forever. Ladies and gentlemen, and children of all ages, welcome. What? Is this society? Is this way we're living the only one that's available to us? Taking our city back. And when we ask these questions, when there's a dialogue about them, that basically is a utopia. És que no sé ni què dir, o sigui... Què acabem de veure? Què és això? És que no sé ni per on començar, eh? O sigui, només em ve ja no una paraula, una expressió. Uau! Ostres, és que per una part hi ha tantíssimes coses a comentar i per l'altra necessito un temps per pair-ho i per dir què és el que acabo de veure. Duríssima batalla tindrem als Oscars, millennials? Perquè tela, Dune, Civil War, ara això, Megalòpolis... Holy shit, brother! Però vaja, aquí, millennials, hem vingut a passar-nos-ho bé, així que repassarem una mica el tràiler, no de forma tan extesa com amb el Joker, però sí que m'agradaria repassar algunes escenes concretes, perquè aquí hi ha molta tela, Aquí hi ha molta tela. Estatua de la Llibertat, declaració d'intencions... Buah, és que aquest plano de Nova York... Això que diria que és captat des de l'edifici Chrysler, perquè aquesta gàrgola d'aquí... Clar, és que amb la càmera no ho veieu. Espera un segon que la trec momentàniament. Aquesta gàrgola d'aquí juraria que és de les àguiles del Chrysler. Aquí veiem el One World Trade Center i aquí s'intueix el pont de Brooklyn, downtown de Nova York. La pel·li, òbviament, està ambientada a Nova York. I aquí veiem, doncs, que cauen meteorits. No tenen pinta de projectils, de coets. Jo diria que això és la Fifth Avenue, la Quinta Avenida. Ens trobem a Nova York, un futur distòpic, i ens comença el narrador, no sé si és Adam Driver, ara parlarem de la fitxa tècnica, ens introdueix, no?, a la pel·lícula Quan mor un imperi. S'esfondra en un moment terrible. No sé per què us ho dic, perquè ho esteu llegint. No. But there comes a time when it's... Pot ser que sigui Lawrence Fishburne? Primera imatge que m'ha explotat al cap. Tenim aquesta espècie de figura que és la justícia, la metàfora de la justícia, amb la bena als ulls i la balança, i aquí tenim l'ex. L'ex és llei en grec, pot ser? Espera que torno a posar la càmera, ara. Efectivament, l'ex és llei en llatí, és a dir, quan un imperi cau, s'esfondra al moment, diu no, però hi ha un moment en què la gent deixa de creure-hi. I aquí diria que el protagonista, que és Adam Driver,
Diu, no permetis que la gent surti a destruir-lo per sempre. És a dir, no permetis que la gent es revolti segurament contra el sistema. És el que entenc, eh? Això recorda molt una mica el rotllo Estudio 54, temps de bonança de la societat novaiorquesa. Hòstia, que guapo aquest plano. Aquí es veu el Chrysler que us deia. Aquest edifici és molt xulo, estil Art Deco. Aquesta pel·li em fliparà perquè a mi el rotllo americà, com sabeu, m'encanta. Nova York és la meva ciutat preferida de totes les que he visitat, que tampoc són moltes, però bueno, però em va fascinar. I el que deia, té un rotllo molt Estudio 54, que era un local, una discoteca, situat a Broadway, on la majoria de celebritats anaven a fer els seus guateques, les seves festetes, personalitats de la talla d'Andy Warhol, John Travolta, Liza Minnelli, Donna Summer, David Bowie, tutti quanti, no? I aquí dona la sensació que estem veient temps de bonança. Això és brutal, perquè aquí veieu que tenim una cursa de quadrigues. És el puto Madison Square Garden, vale? Això és la pista dels Knicks, dels Rangers... És un pavelló multifuncional, bàsicament. El videomarcador que delata la ubicació i en aquest futur distòpic doncs se celebren, en comptes de partits de la NBA o de la NHL, se celebren curses de quadrigues. City for Sale. Hòstia, ciutat en venda. Rotllo romà total. Com si fos de la noblesa romana, de l'antiga Roma. Aquí també aquest personatge... O sigui, fa una barreja retrofuturista molt interessant. Què estem veient aquí? Aquest és en Shia LaBeouf. Giancarlo Esposito. O sigui, aquí, a partir d'aquí, fins aquí, ja veureu, o sigui, hi ha una barreja de conceptes bestial. Aquest crec que és en Shia LaBeouf. NAPD. NAPD. Què vol dir la A aquesta? Perquè normalment seria NYPD, que és New York Police Department, però això és NA Police Department. Hòstia, aquesta A... Hòstia. Aquí hi ha un satèl·lit de la URSS? Hòstia. Alderman. Claudio Alderman Pulcher Queens. SPQR aquí, rotllo Roma total, Senatus Populesque Romanus, el Senat i el poble de Roma, bandera americana aquí, òbviament, estem a Nova York, pinta de ser Central Park, una manifestació, unes eleccions, potser... És que aquí hi ha una barreja de conceptes bestial, eh? Hòstia, aquesta peli pot ser molt bèstia, eh? What? Perdó, què acabo de veure? Sí. Satèl·lit rus caient, pot ser? I he vist com una mà, una mà, com si fos un núvol. Sí, què collons és això? What the hell? Hòstia de Déu. Una mà que surt d'un núvol i agafa la lluna? Això deu ser algun somni, deu ser algun tipus de... Entenc. Dustin Hoffman, aquí. No es veu quasi, però aquest és el bo d'en Dustin. Això és l'Empire State, si no recordo malament la seva arquitectura. Atemptats. Està sent un vídeo molt desordenat. Ja demano disculpes des d'allà perquè és que hi ha una quantitat d'inputs i d'informació a analitzar diferent, a priori, que no tenen res a veure entre si, que es fa molt difícil analitzar amb coherència, amb certa coherència i ordre, tot el que estem veient. Vaig a posar els subtítols en anglès, vull veure realment i vull llegir el que diu. Quan un imperi cau, col·lapsa en un terrible moment? No. Però arriba un moment en què la gent ja no creu en ell, en el sistema. Suposo que per això introdueixen la metàfora de la justícia, que està com cansada. Aquí és com que fa... la gent ja no creu en la justícia d'aquest imperi. I aquí el protagonista, l'arquitecte, que és Adam Driver, que aquí sí que se li reconeix la veu, no deixeu que la gent surti i destrueixi. Aquí tenim aquest gegant, aquest tità, destruint les taules de la llei. És a dir, la gent ja no creu ni en la justícia ni en la llei, perquè l'imperi ha col·lapsat. És una metàfora molt xula, eh? L'arquitecte, que és el que ha de construir l'edifici, el sistema, és el que diu no deixis o no deixeu que la gent surti i l'acabi de destruir per sempre. Senyores i senyors, nens i nenes, de totes les edats, aquesta societat, aquest estil de vida, és l'únic que és compatible amb nosaltres. Crea, aquí tenim com a esbossos d'una societat ideal. Uau. Ostres. D'una societat, una utopia. Futur. Hi ha com una revolta popular que es revolta contra el sistema. Quan ens fem aquestes preguntes, si vivim en una societat ideal, quan dialoguem sobre això, és una utopia. Hòstia, aquesta dualitat de colors
aquest verd i aquest vermell. Megalòpolis, una faula. I aquí tenim... Ara ho repassarem això, però l'elenc se les porta. Ara en parlem. La veritat és que ha sigut un dels vídeos reaccionant més complicats de fer, perquè hi ha tantíssimes coses diferents, hi ha tants conceptes, potser no contraposats, però d'aquí i d'allà... Estic fascinat, Estic molt i molt fascinat. I si ja tenia hype i ganes de veure aquesta pel·lícula, ara ja no us ho podeu ni imaginar. Sempre dic per motius obvis que la pel·lícula de Superman, de James Gunn, és la que més espero als propers temps. Aquesta pel·lícula també estava allà dient, trucant a la porta, no?, per així dir-ho, perquè ja fa molts anys que sabia d'aquest projecte. A mi em flipa la ciència-ficció, com sabeu. Francis Ford Coppola és un referent. És el director, per mi, d'una de les millors trilogies de la història, amb permís del Senyor dels Anells, però sí que és el responsable, per exemple, del que per mi és la millor seqüela de tots els temps, com és El Padrino 2. I ara sí, repassant la fitxa tècnica, Adam Driver, Giancarlo Esposito, Nathalie Emmanuel, Shia LaBeouf, John Boyd, Lawrence Fishburne, Dustin Hoffman... És una mica en plan, what else, no? Què més? Què més necessites, no? Nah, espectacular. I el que acabem de veure, i la premissa, i és que és tot. Futur distòpic, una societat moderna, futurística, que col·lapsa per algun tipus de cataclisme, jo juraria, romanitzada, una mica la metàfora de la caiguda de l'imperi romà. No sé, estic encara que no acabo de pair el que acabo de veure i el que veuré en el futur proper, perquè aquesta pel·lícula es preveu d'estrena a finals d'any, així que estarem molt atents. Comentar també d'interessant que està inspirada en la novel·la de H.G. Wells, Things to Come, La vida futura, i que ja pel simple fet que és un projecte que té molta intrahistòria, que pràcticament ha hagut de posar tot el pressupost de producció Coppola de la seva butxaca, perquè sí o sí volia treure aquesta pel·lícula, és pràcticament un projecte de vida, i es podria dir així si no fos perquè aquest senyor ja té pel·lícules que són obres mestres de la història del cinema. El Padrino, Dràcula, Apocalipse Now... Tots són obres mestres, per tant té tota la pinta que això no es quedarà enrere. I evidentment estarem aquí per veure-ho i per comentar-ho. Així que res, Millennials, si us ha agradat tant com a mi, o millor dit, si us ha explotat el cap tantíssim com a mi, deixeu els comentaris al respecte, un bon like i una subscripció que sempre s'agraeixen, i ens veiem en el proper vídeo. Fins aviat!